Mira, tot va començar amb Xènia tens un WhatsApp. L'editorial em va proposar fer una novel·la romàntica i jo vaig dir que no. La primera, perquè jo una novel·la romàntica, si vegeu la meva biografia, faig novel·la juvenil, però faig novel·la social i m'agraden els temes. I les meves històries les trobem molt sempre al final, quan s'acaba el llibre. Però sóc una dona curiosa i vaig pensar, no o sí? I em vaig llegir tot el que es feia de novel·les d'amor. I vaig pensar que el nostre imaginari català també necessitava. I vaig ser el que jo pensava, amb els nostres referents, les nostres cançons en català, pel·lícules, i vaig dir, Xènia, tens un WhatsApp. I va ser un èxit, no us ho vaig negar. Clar, això donava un altre. I va ser quan l'editorial va dir, pel pròxim Sant Jordi, un altre. I vam fer, i vaig fer el de Xènia Kipcal, i fes un tuit, no? Que són històries d'amor, però parlen de més coses, també de pel·lícules i clar, l'editorial en volia un altre. Jo quan vaig fer aquest ja pensava en un altre, però pensava en l'últim. Jo havia fet novel·les d'amor, però l'amor romàntic és molt perillós. Les princeses són perilloses i jo vaig molt als instituts i jo soc una dona feminista i sé el que passa. Llavors vaig fer la tercera i la darrera, que Xènia estimant no fa mal. Aquí el personatge és més fort, l'assetgen, pateix ciberassetjament, però d'alguna manera és una dona que m'agrada més, que té dia, encara que pateix, té dia. I al final hi ha un test, que és un test de ciberassetjament i d'assetjament contra la dona, en què tu l'has de fer i has de pensar si tu penses per tu mateixa com a dona o algú hi ha darrere teu que el diu el que està bé o el que està malament. Mira, jo porto molts anys fent novel·les, més de 20 anys. 21. Llavors, jo el que vull és que s'ho passen bé. Tenim un problema greu, que és que els nostres joves no llegeixen. Bé, la societat en general, no? Els índexs de lectura són molt baixos. Llavors, jo vull que s'ho passeu bé llegint, perquè jo m'ho passo molt bé. Però a més pense que ja que faig una novel·la, aprofite per a dir alguna cosa i dir el que jo penso. En aquest cas són novel·les romàntiques, no us diré que no. Més que romàntiques són d'amor, romàntiques és Orgull i Prejudici, però jo penso que es poden fer novel·les de consum, novel·les romàntiques, novel·les d'amor, que aporten més coses. En aquest cas parlem de literatura, parlem de cine, parlem d'elles i d'ells.